Moltes gràcies per ser al taller. El nombre de públic imposa una mica, estic una mica nerviosa. Però bé, potser heu vingut motivats per si parlem una mica de la gramàtica, cosa que sí que faré. I aleshores, ho faré per què? Perquè per mi és un regal que vull compartir amb vosaltres sense haver contrastat prèviament si hi havia algun altre servei o centre en què algú ha treballat aquesta qüestió, precisament, com ha dit abans en Joaquim Carbonell. Jo no sé si algú altre ha treballat aquestes qüestions, però jo us les vinc a explicar i a comentar i a compartir. Aleshores, deia que és un regal la gramàtica perquè la trajectòria d'aquestes sessions, que us explicaré, que us mostraré en un format no gaire mediàtic, per dir d'alguna manera, perquè és amb Word, és tal com les passem o les fèiem a l'administració, com us diré, i a altres col·lectius, doncs la coincidència de la trajectòria d'aquestes sessions amb la presentació de la gramàtica i com ha estat finalment elaborada aquesta gramàtica, quina és la seva manera d'exposar les noves entrades, és un regal. És un regal per mi, i la gramàtica va trobar en mi i també en part en tots els, o en els assessors del Servei de Català de Sabadell, un camp adobat. Un camp adobat perquè ja havíem arribat a unes conclusions com la gramàtica fa. No perquè siguem uns cracs, sinó perquè opinem bastant semblant. Aleshores, jo el que us presento són unes sessions que van començar fa 10 anys, unes sessions que segurament vosaltres també heu fet, de presentació de l'Optimot. Optimot acompanyat d'altres recursos. En primer lloc, sempre parlàvem del DIEC, parlàvem del TermCat i acompanyàvem de l'enciclopèdia, fèiem una sèrie de contrastos amb el que trobàvem a cada un dels recursos. Això servia per donar a conèixer l'Optimot i us mostraré com ho fèiem, simplement perquè veieu el detall. I ben aviat s'hi va incorporar una eina més, que és l'ESADI, que feia de contrast absolut amb la resta d'opcions, pel que fa a la normativitat, sobretot. Les primeres sessions van ser a l'administració local, com potser vosaltres també heu fet, però després vam saltar un col·lectiu, que és el col·lectiu de professors de primària i secundària, a través del Centre de Recursos Pedagògics del Vallès Occidental, i aquest col·lectiu va ser un revulsiu per mi, en tant que públic, molt diferent del que havia tingut fins aleshores, perquè eren unes persones que si havien après, és a dir, havien après la normativa a la carrera, no l'havien tornat a tocar més, i en cas que l'haguessin tocat i haguessin hagut de consultar altres materials, el que consultaven era el DIEC i consultaven l'Enciclopèdia Catalana, el diccionari de l'Enciclopèdia, però no coneixien en absolut l'Optimot, no se n'havia fet gens de difusió, estaven sorpresos que jo els anés a presentar allò quan ja feia que funcionava 8 anys, i aleshores l'altra eina que no coneixien gens ni mica és l'ESADI. Però en canvi aquest col·lectiu el que feia era imposar criteris en els seus petits alumnes, i dic petits perquè eren nens que a partir de 8 anys comencen a adquirir l'ortografia, aleshores imposar criteris a aquests petits alumnes fora de l'ús habitual, perquè era el seu ús d'haver-lo après durant la carrera amb condemnes, sobretot la paraula condemnes. Aleshores, el que pretenc en el taller és donar-vos a conèixer l'evolució de la sessió, d'aquesta sessió que vosaltres potser també heu impartit, com ha anat evolucionant amb casos concrets que us mostraré, i com vam anar donant a conèixer els recursos normatius i els no normatius, com els vam anar explicant i adequant a cada un dels registres, a les varietats funcionals, a les varietats fins i tot del parlar. Aleshores, en funció del tipus de públic, en aquest cas quan hem fet els professors de primària i secundària d'una manera determinada, però després mostro una sessió última, que és la que representa que jo impartiria si l'hagués d'impartir demà amb els casos resolts, us la mostraré ara, adequant-la també, per exemple, als alumnes, és a dir, fent que la nostra intervenció, això em va agradar, sembla bé, la nostra capacitat d'intervenció, que deia l'Esther Franquesa el primer quan va inaugurar la jornada, la nostra capacitat d'intervenció com a tècnics de normalització, com a assessors, és molt gran. Llavors, la nostra capacitat d'intervenció també ha de fer que no hi hagi només condemnes. O sigui, la meva obertura és no parlar de condemnes, com fa la gramàtica, i superar la dicotomia correcta i incorrecta, com fa la gramàtica, i passar a la dicotomia inadequat. Llavors, la conclusió, evidentment, del taller, a partir de la meva visió, és que hem de supeditar la normativa a la situació comunicativa, posant, com he dit, precisament l'adequació per davant de la correcció.
Això és el que jo us vinc a plantejar. I com que havia de ser un taller, jo no m'imaginava tantes persones, estic disposada doncs, a entrar en un petit debat, si vosaltres voleu, amb els casos que surtin o no sé, comentar-ho, perquè jo diré la meva opinió. I bé, també volia justificar que aquesta sessió fos present aquí, aquest taller, perdoneu, sigui present aquí, en aquestes jornades, unes jornades que pretenen debatre la millora professional en recursos, eines i habilitats. Crec que una experiència que prové de l'àrea d'assessorament, una àrea d'assessorament a dins del Consorci molt amagadeta, està bé que tingui una projecció i que la tingui en unes jornades com aquestes. Bé, aleshores, un cop feta aquesta presentació i justificació, us mostro els models, que no tenen cap cosa de l'altre dijous, eh? Jo, a veure. Aquest és el model que nosaltres hem fet servir a l'Ajuntament, a l'administració local. Tots aquests documents no sé si es penjaran a la wiki, per tant, no patiu, si no, us els puc facilitar molt fàcilment a través de... truqueu al centre i ja està. Aleshores, aquest és un model, com tots deveu haver fet, quan començàvem a explicar l'Optimot, o almenys nosaltres ho fèiem així, ho fèiem amb exemples, amb paranys, amb frases, que marcàvem uns paranys, com veieu, i primer els ensenyàvem el camí. Dèiem, mira, podeu anar a l'Optimot, com ho farem? Amb la cerca bàsica, amb l'exacte, això tots ho sabeu, segur que ho he impartit així. Això era un model de llenguatge formal, en principi, perquè era l'administració local. Aquí teniu doncs, un exemple, marcàvem en l'actualitat, aquí no sé si es veu gaire, hauria de ser més negreta, però marcàvem holdings, marcàvem multisectorials, algun topònim, etc. Les majúscules i minúscules per ajuntament. Llavors, mireu, ja entrava una locució de Gutar, ens la plantejàvem, fèiem a majúscula, etc. Amb això vull passar una mica a parlar, és perquè veieu que nosaltres el que fèiem era fer primer el camí pautat, després camí menys pautat, és a dir, només Optimot, però no sabien si venia a la cerca bàsica, els criteris, no ho sabien. I finalment ja hi havia els paranys sense cap pauta més, amb algunes qüestions que eren de terminologia, algunes qüestions de locucions, etc. Hi havia un dongui, que és l'única forma més col·loquial de llenguatge menys formal que vaig incorporar a l'administració local. Bé, això ho tancaré, així serà més fàcil. Aquest va ser el model que vaig fer servir, molt semblant, l'aspecte és igual, però els paranys són diferents, que vaig fer servir per els professors de primària i secundària. Veieu que això no sembla ser que sembla ser que també hi ha hagut un petit canvi, hi ha un sempre i quan més endavant s'assembla a l'anterior, hi ha un degut a, i què vaig fer al final de tot? Incorporar un exercici, on dongui, l'he marcat en groc, perquè incorporar un exercici, diguéssim, un model de parany en què hi surten moltes paraules del llenguatge col·loquial, que són paraules, dugues, bolsos, gorros, llapisos, forros polars, que els mestres diuen, que els alumnes diuen encara més. I que no sé si els mestres sabien on trobar per resoldre si tiraven endavant amb aquella proposta o no. En quins contextos havien de tirar amb aquella proposta endavant o no. Aleshores, tot això, que ja tanco, se'n va cap a el que comentarem aquí. Vaig bé de temps. Aquesta no vull que la veieu encara. Aquí. Ui, he anat molt ràpid. Estava obert abans. Alguns me'ls salto, perquè tinc molts casos que potser voldreu comentar. Aleshores, quina és la trajectòria que ha tingut aquesta sessió, la sessió que vaig presentar? Doncs que molts dels casos que posàvem com a paranys, ara la gramàtica els resol d'una altra manera. Però què passa? Que com que ja en la sessió, quan la fèiem en aquests col·lectius, ja donàvem a conèixer altres possibilitats, això no ens ha anat a la contra. A la contra com a TNL, em refereixo. No tenim la sensació a Sabadell, jo no tinc la sensació a Sabadell, que, ostres, ara quan parlarem del hàndicap, tant de temps de dir que havia de ser handicap, tant de temps que havia de ser handicap o hàmster, i ara m'han beneït, una paraula que resulta que jo intentava difondre d'una altra manera. Bé, fèiem servir la nostra expertesa en aquests temes per comunicar, per fer saber a aquests usuaris els canvis que hi havia hagut. Tenim el degut A, tots n'esteu al cas, per tant me'l salto. Potser
no estareu tant al cas d'aquest, bé, de l'erradicació també hi esteu al cas, me'l salto, veieu els criteris, jo aquí he anat posant, això és la manera que jo funcionava internament, que ja és l'exercici amb la solució, és a dir, això, si un ho vol impartir, algú de vosaltres, jo li puc passar amb totes les solucions. Però tenim les AMPAs, fins i tot una gran correctora companya, l'altre dia, ara no la veig aquí a l'auditori, però hi és perquè ha entrat, desconeixia que la GEC mateix beneeix que les sigles, quan s'escriuen en majúscula, puguin fer plurals. No només els ovnis, quan ja han passat a paraula de la llengua habitual i en fa plural, sinó les AMPAs. Ho beneeix, com veieu, us ho hem marcat aquí, el punt 6533, que diu, tradicionalment s'ha tendit a reflectir, aquí ho veuré més bé, a reflectir el plural, em sentiu si em giro, oi? Perquè tinc el micròfon. El plural en l'escriptura només en aquelles sigles que s'equiparen plenament als noms comuns i s'escriuen en minúscula. Actualment, però, també és habitual reflectir gràficament la marca del plural en les que s'escriuen en majúscula, i això ho diu la gramàtica. Aleshores, qui més ho havia dit abans? En Jaume Salvanyà, corrector d'abans del Flashback i que ara treballa a l'Institut d'Estudis Catalans. Què passa? Que nosaltres hem d'estar amb les orelles molt obertes, els assessors sobretot, quan hi ha canvis d'aquests, per saber-ho, per poder-ho aplicar i sobretot per difondre-ho també entre els companys. Per què? Perquè va arribar un missatge ara aquesta setmana de Serveis Centrals en què hi havia una convocatòria, deia, us faig arribar les bases i anexos de la convocatòria de selecció interna del personal del CNLX per ocupar el càrrec de tal. Aquesta convocatòria, deia, és oberta per a la resta de CNL. Com? De CNL? El mateix CNL? No, perquè ja s'havien presentat en el CNL. Què hauria sigut més clar? Dir, per a la resta de CNLs, perquè a més la gramàtica ens ho permet, per tant, no estem fent cap incorrecció. Però, si no, canvia la frase. Està oberta a tots els CNL. Si un té precaució i diu, ostres, això de la S, aquesta petita, que tant de temps m'he... No, tant de temps no m'he dedicat a condemnar, perquè en realitat condemnàvem, no condemnàvem, perquè el que condemnàvem era l'apòstol. No sabíem, potser, no sabíem si hi havia autors que proposaven. Jo ho vaig trobar amb el Jaume Salvanyà. Aleshores, bé, és un cas que és molt interessant i bé, us la porto aquí perquè sapigueu que a la gramàtica beneeix. No m'agrada aquest verb, però potser ho faig servir perquè ara hi tinc costum. Aleshores, bé, abans, de tota manera, penseu que l'optimot això encara no ho diu. Per tant, si ens quedem només amb la cerca, l'optimot. Falta informació. Hem de contestar moltes coses. Això és el que faig habitualment. A veure com vaig. 15 minuts. Molt bé, gràcies. A veure. Jo també us volia dir que la nostra trajectòria dintre del Servei de Català de Sabadell també ja anava per aquí, inicialment, amb el bloc que ara hem deixat abandonat completament. Un bloc que es deia pel bloc gros, que hi havia aportacions en aquesta línia ja des del principi. Quan va començar pel bloc gros, que era el 2011, encara s'escrivia bloc amb C. I jo recordo discussions, fins i tot amb el Joan Vilarnau, que deia, oh, esclar, per què poses bloc amb G? Però resulta que en el nom hi posa blocs del consorci amb C. Però nosaltres estàvem a favor perquè consideràvem que era prou argumentat que hagués de ser amb G. Finalment va ser amb G el 2012 o 13, no recordo, que el TERMCAT va canviar d'opinió. Ara la qüestió és la difusió que té aquest bloc amb G, perquè no la té, perquè encara al Departament d'Ensenyament van dient-los els mestres que és amb G, perdó, amb C. Bé, amb això vull dir que ja hi havia altres qüestions que tractàvem en aquest bloc que podeu recuperar per alguna coseta que us interessi. Per la pronúncia, per exemple, que també parlàvem bastant de la pronúncia dels noms de fora, que moltes vegades es fan a la castellana, entre cometes, i perquè ho fem, i fèiem aportacions en aquesta línia. Parlàvem del bastanta. Hi ha gent que encara no sap que bastanta, però tècnics del consorci, vull dir, que encara no saben que bastanta és en va, però és que el diccionari des del 2012, o abans, el 2012 en vam parlar nosaltres al bloc, em sembla? I bé, a veure, que no em deixi res. I llavors, per exemple, més sorpreses, no? Com que parlo del blog, parlo del web. I del web parlo d'una altra cosa. Web, que els professors de secundària, insisteixo molt en aquest auditori, però és que va molt bé. No saben que web surt al diccionari. I llavors la meva filla diu, oi, web surt al diccionari, si és una paraula en anglès. Ah, és una paraula en anglès. Surt al diet, aleshores. Però quantes vegades heu revisat o mirat de canviar potser l'e-mail per correu electrònic. Bé, ara podria fer un exercici de participació. Ho heu revisat, ho heu canviat o manteniu? Aleshores, molt bé, doncs diu l'ortografia com a exemple del guionet
aquesta forma, e-mail, si surt a l'ortografia, el punt 4322, e-mail, veieu? Aleshores, si ell proposa com a exemple e-mail, què fem els tècnics de normalització? Què fem els assessors? Què fem els professors? Ja podem difondre e-mail. Teníem reticències, però clar, hem d'obrir una mica les nostres orelles. Grafitis, per exemple. L'he posat d'exemple perquè és una paraula... Està aquí o me l'he saltada? Ah, gràcies. És que això de no ser gaire tècnic, això. Grafitis. Quina és la forma correcta segons el TERMCAT? Grafit. Grafit què és? El material. Tothom identifica material. Què fan els grafiters? Els grafiters parlen de grafits com fan grafits? No. Parlen de grafiti. Què fan a les escoles quan un grafiter va a l'escola i els fa un grafiti a la paret? Diuen grafiti, però com ho escriuen? Amb dues Fs? Amb dues Ts? Però per què no anem a mirar l'ES de dir, del qual no he parlat molt gaire, però molt encara, però que és la font de molta informació. Grafiti. La proposta de l'ES de dir, correcta, trobo per mi, molt adequada, ens evita la incorrecció gramatical de dues Fs, dues Ts. Fem grafiti com espagueti. Que el TERMCAT en l'inici va fer grafit, d'acord? Potser reconsiderarà més endavant la seva posició. Aleshores, què fem els assessors, què fem els tècnics? Podem optar per l'opció de l'ES de dir? Jo crec que sí, no és una eina normativa, però jo crec que podem optar per l'ES de dir. Que, esclar, que hi haurà persones, per això volia, no sé si tindré temps, que hi hagués una mica de debat, que direu, home, tot a dins, anem permetent. Clar, l'ES de dir potser beneix moltes coses que són del català central, però per què no anem a consultar el Diccionari Normatiu Valencià? Perquè aleshores ja hi trobarem coses que no són del nostre parlar. Aquí la majoria segurament, no sé, si bueno, una persona, no?, que ja sé, no és del central, però aleshores podem anar a consultar el Diccionari Normatiu Valencià, encara que tingui paraules que en alguns casos no compartim. Del hàndicap us n'he parlat, per anar més de precet amb els casos, per si així podem parlar-ne més. El hàndicap surt quan parla de la pronúncia aspirada de la H, surt d'exemple i diu que no s'ha consolidat. En alguns casos no s'ha consolidat aquesta no aspiració. S'ha consolidat, que no és veritat, però s'ha intentat consolidar ok, els nens ho diuen ok, però s'ha consolidat ok, però en canvi no s'ha consolidat ni hàmster ni hàndicap. Aleshores, exemple de la gramàtica, de l'ortografia, hàndicap, veieu aquí? Ho estic marcant i ho veieu, oi? Aquí, perquè ara miro aquí, eh? Hàndicap. Hàmster. I en canvi aquí veiem els que no. Ok, en vol, així, marihuana. Bé, n'hi ha que sí, que nosaltres ja veiem que al carrer també són així. Abans només ho deia l'ES de dir i ara ha canviat, em salto el no res. Per exemple, aquestes formes col·loquials que proposava en l'exercici de secundària i primària. La torticoli i l'acne. Diferent de la gimcana, la diòpsia i la medula, en dos graelles. Per què? Perquè si consultem l'ES de dir, veiem que donen per bo i fan servir torticolis i acné basat en l'ús, mentre que a gimcana, és a dir, gincama, perdó, i a dioptria i a mèdula, diuen que l'ús és com l'he dit ara mateix, però encara no el donen per bo i intenten, per tant, tampoc no podem dir que són absolutament permissius, fan el camí, estan escoltant, estan escoltant al carrer, no sentint, escoltant, aquí sí, escoltant, estan escoltant, també el senten, que ahir algú va escoltar i havia de sentir. Aleshores, doncs, això. A veure... El Dugas, me'l salto, però és per la valorització. 10 minuts, oi? Gràcies. És que han de ser tan estrictes. Els bolsos, per exemple, no? Jo em vaig ultracorregir tant, dic ultracorregir, perquè clar, jo tinc una trajectòria, la meva trajectòria prové de dubtar, però també ultracorregir-me en alguns casos. Aleshores, ara estic en un camí de menys ultracorrecció, de menys permeabilitat, aleshores... Aquests bolsos, per mi, han desaparegut. Jo no dic mai bolso, perquè com que no podia dir bolso, doncs me'l vaig treure al cap. I sempre dic bossa, però hi ha gent que no m'entén. Clar, hi ha gent que no m'entén. Aleshores, si hi ha gent que no m'entén, bé, això ho conclouré al final, però ja dono les pinzellades. Si resulta que les formes noves s'han consolidat en la llengua, no hi ha una consciència general que sigui una incorrecció. Moltes s'utilitzen en literatura, en mitjans de comunicació, en diferents àmbits de la societat. I moltes estan recollides ja en altres diccionaris i obres. Què us sembla? Potser aquestes sí que són
unes bones solucions per poder fer servir nosaltres també com a assessors, com a professors, com a tècnics de normalització, per difondre-les i intervenir en la societat a favor d'aquestes formes. Per també aconseguir que el públic general dubti menys de la seva pròpia llengua, perquè no estiguis en una placeta amb la teva filla i et vinguin a dir «Ai, és que això com es diu? I això no ho puc dir?» I, perquè aquesta contricció desaparegui. Perquè als anys 80 i 90 potser sí que necessitàvem ser molt puristes, necessitàvem... perquè la llengua no estava en la situació que està ara. Que la llengua ara no està bé, això ja ho sabem, però que la formació és superior, les eines a les quals podem accedir són moltes més, i potser la visió és diferent. La visió per mi és la visió de la gramàtica, molt, molt encertada. Jo la comparteixo completament. És una sorpresa per mi, fins i tot que hagi estat en aquesta línia, perquè tots l'esperàvem, havíem vist petites cosetes penjades en línia, però no ens esperàvem aquesta visió, la panoràmica general que ells expliquen a la introducció i que us recomano molt que llegiu. Però ens febles, i així m'afanyo, va, que sí, que surtin, que quedin 5 minuts. Però en els febles, doncs, sabeu quina és la posició ara de la gramàtica, en alguns casos de combinacions pronominals. Sabeu que podem evitar escriure whatsapps amb un liu, amb un laí. Per què? No cal que els tècnics de normalització escrivim un whatsapp amb un liu, diré. Perquè és completament inadequat. És igual que m'ho escriviu a mi, és inadequat. Però si l'escriviu al vostre company de, no sé, d'anar a córrer, doncs encara és més inadequat. No cal que us feu veure escrivint-li perquè en sé molt, i jo sé els pronoms febles. És inadequat, quedem, o sigui, estem una mica fora de lloc. Aleshores, amb l'alzí està justificat, passo via, llapisos. Jo no era partidari de llapisos al principi de començar a fer les sessions. I ara ja sí. És a dir, jo veig que llapisos és un problema analògic, natural, natural al costat d'ossos, natural al costat de pisos, encara que la sonora sort de canvi, al costat de discos, i que no és el mateix que dermis, perquè la dermis no la fem servir tot el dia, i els llapisos tot el dia els fem servir, els nens fan servir llapisos. Té sentit que un mestre encara estigui constret, un mestre vull dir de primària, estigui constret per la norma de dir llapis al seu alumne i que li corregeixi? Jo penso que no. I què haig de fer jo? Transmetre això. Vull dir, els tècnics de normalització podem transmetre això també als nostres usuaris, als nostres alumnes. Bé, ja en tinc més, en tinc d'exemples també que no surten aquí, però queden 5 minuts, a veure, no m'he deixat cap important, la Malena, el col·le, per exemple, el col·le, va, aquest acabo, amb una cosa que jo vaig fer a principi mal feta, li vaig dir a la Montse, que és aquí davant, li vaig dir, goita, el teu nom i el meu ja són normatius. Per què? Perquè Montse i Imma són hipocrístics, són truncacions per davant, que haurien de ser Ada i ella, no ho sé, Rat, sí, Rat, Rat i Ada, que ja sabíem que ens podíem dir Imma i Montse, no? Però a vegades, com a assessors, estàs deies, vai, t'estàs explicant que hauria de ser Badó i Biel i tu ets Imma. Fa gràcia, però ara, com veieu, aquí també a la gramàtica, aquest punt, el 6531, parla de la influència forana d'aquesta truncació i de la possibilitat que això també ho fem en català. No n'he dit cap d'adequació a la veritat funcional, ai, perdó, a la veritat geogràfica, però sí que en tinc un, és l'article, que també diu a la gramàtica que en la llengua familiar això és habitual, hauria de dir més, perquè no és només una llengua habitual, i que potser també obrirà la porta que els mestres del priorat deixin de condemnar i fer escriure 50 vegades als alumnes que no poden escriure el cotxe, que han d'escriure el cotxe, i això és així perquè jo ho he vist i tinc família. No sé, ah bé, us volia ensenyar, perquè això per si us interessa, us volia ensenyar aquesta fitxa de combinacions pronominals, perquè quan vam assistir a la presentació de la gramàtica de la Neus Noguer, aquesta fitxa no la coneixia gairebé ni ella, és una fitxa de l'Optimot, és una fitxa de l'Optimot en què parla de les combinacions pronominals, aquestes possibles en combinació col·loquial, al costat de les formals, veieu? I les escriu, perquè les podem fer servir en una obra de teatre, per exemple, o quan... I aleshores, fins i tot, ara hi han afegit una cosa molt interessant, que és aquesta possibilitat de fer servir també la forma ens n'anem, quan hi ha la S de l'ans i després comença en vocal, que com que aquí som grandets, alguns potser recordarem aquell anunci d'una nena que li deia a seva mare, ah, la tieta Marta no ens n'ha donat. No sé si us sona, que grinyolava, si grinyolava, hauria grinyolat tant que encara me'n recordo, i no deia ens n'ha donat, perquè esclar, ens n'ha donat, ens n'ha donat. I a veure, no sé, obro la porta, això hauria de ser, només us volia dir, que l'IEC ha obert uns fòrums de debat,
pels professors de primària i secundària, però no per nosaltres. Potser podríem instar que hi hagués aquest fòrum de debat, perquè hi ha un fòrum de debat per assessors dels mitjans de comunicació, és l'Acadèmia Oberta. Hi ha un fòrum de debat per professors de primària i secundària i no hi ha un fòrum de debat pels tècnics de consorci, que no específicament els del consorci, qualsevol tècnic de normació, de política lingüística, és a dir, un tècnic, un assessor, un professor. No he provat d'entrar i potser jo podia haver-m'hi subscrit i no dir pas que soc TNL, sinó que soc professora, i intervenir. Aquests fòrums estan ara gairebé tots tancats, perquè això va ser en el moment de la presentació, però encara es pot llegir els debats que es tenien, els debats sobre el CELESTA, sobre el PERIPARA, sobre com aquests mestres havien d'aplicar la nova normativa. I, si voleu, ho deixo aquí sempre pensant una frase que em va escriure algú d'aquí de la sala, que era que saber dubtar és més difícil, però molt més interessant que creure. Aleshores, és el que he fet. He dubtat des de les meves classes, que vaig poder gaudir de les classes d'en Joan Solà, fins a la Teresa Cabré, precisament presidenta de la secció filològica i en gran part artífex d'aquesta gramàtica, i com també Joan Solà. I si voleu intervenir, tenim, què? Un minut? Dos minuts. Almenys per dir si esteu de favor o en contra, o si veieu així o no, o si sou absolutament puristes i vosaltres no volíeu. Hi ha persones que estan absolutament en contra, jo les conec, en la presentació de la gramàtica estan, si es fan mala sang, perquè no els ha agradat gens algunes coses que han entrat. No, doncs molt bé, no sé. He clavat el temps, eh? Esteu tots d'acord amb mi? Me n'alegro. Perdoneu, una cosa, que tinc uns enllaços que, si voleu, que ja us els puc passar així, uns enllaços que jo us proposo que un dia que tingueu temps, mireu, els he posat aquí. Una és una entrevista a l'Héctor Lozano arran del Merlí, l'altra és una entrevista a l'Enric Gomà. Us recomano molt que mireu, per exemple, Silencis del Diec, no sé si coneixeu aquest blog del Jaume Salvanya, Silencis del Diec. També us recomano el blog del País de l'Ortega. Llavors, Retrucs, ja veu, coneixeu, eh? Retrucs és l'eina de la Universitat de Barcelona, que també ens aporta moltes eines informàtiques, i precisament una cosa que no he dit és que tots haurem d'adequar els nostres ordinadors, el Word, si treballeu en Word, això ja està fet, el Servei de Català Sabell ho hem fet. Si voleu que us passi les instruccions, truqueu-me, perquè ho hem fet perquè s'havia d'adaptar una mica en el procediment per la qüestió del servidor. Com que treballem amb servidor, no servien les instruccions de la Universitat de Barcelona exactes del que ells difonen als Retrucs. Per tant, si voleu, ja us passo les instruccions que l'administrativa del meu centre, que ella no hi és, però que ja té donat les gràcies, ho va fer i ho va elaborar molt bé. I bé, aquests són els blocs, però sembla que no me'n deixo cap més. Com ho diria, sí, els blocs, com ho diria, us els recomano molt.